L'ordinador o tauleta seran l'eina principal amb la qual treballarem. Assegurar el seu manteniment i fer-ne un bon ús és clau perquè es pugui dur a terme la gravació amb èxit. Els principals programes que utilitzem són EJCAT, Arconte i Sistema Webex. L'EJCAT és el sistema informàtic de tramitació dels assumptes judicials. El programa Arconte ens serveix per gravar una vista assenyalada prèviament a l'EJCAT. I el sistema de videoconferències Webex és un programa específic per poder planificar i fer videoconferències. Hem de tenir en compte que no totes les videoconferències es fan per aquest sistema. Algunes es fan mitjançant un número de connexió.